l'Ajuntament a partir dels 3 mesos primers de 2010 i el termini previst d'obres és d'un any. La rotonda estarà finançada en la seva totalitat pel govern català i servirà per pacificar el tràfic del poble, estalviar cues i la sinistralitat. Per aquesta cruïlla passen uns 25.000 cotxes diaris, segons la policia local, i ha esdevingut un dels punts negres de la xarxa viària catalana. El consistori cardedeuenc va impulsar una moció al mes